Molt bones i benvinguts a l'especial de Festa Major 2014 de Televisió de Cardedeu. A partir d'ara venen un recull d'imatges del que han estat els 5 dies de la Festa de la Vila. 5 dies marcats pel circ, per la música i també per la cultura popular. I 5 dies que comencen amb aquest so distintiu, el repic de les campanes. Mai les campanes de l'església són tan observades com quan comença la Festa Major. Tot i que a la plaça ja hi havia soroll de proves de so i d'ambient d'últims preparatius, és aquest sol que anunciava a la vila que comença la festa. Un repic que per primera vegada no és provocat directament per les mans d'un home, sinó que es fa de forma automàtica. Mirant cap amunt també es veien núvols que amenaçaven mal temps per aquests dies. Tot i així, la pluja es va comportar, amb només un parell de petits ruixats. I després del repic de campanes, que com cada any inaugura la Festa Major de Cardedeu, ara ens trobem en un dels tres punts de partida de la cercavila d'enguany, que aquest any acabarà al carrer Doctor Klein, on tindrà lloc tot seguit el seguici. Dimecres a la tarda, els carrers de Cardedeu van rebre diverses colles que van sortir en cercavila per iniciar la Festa Major. Enguany hi ha hagut tres punts de sortida diferents, plaça de la Creu, Ramon Massip i Joan Alzina. Es va passar pel carrer Montseny, pel carrer Hospital i pel carrer Teresa Oller i finalment es va arribar al carrer Doctor Klein. La cercavila anava capitanejada pel Berro i els seus garrins i a continuació hi anava la colla infantil de Diables i Tabalers, la colla centenària de Gegants, formada per Ramon Berenguer IV, Peronella d'Aragó, Cleopatra, Marieta i Príncep, juntament amb els capgrossos i la seva banda de grallers, els bastoners, els trabucaires i l'agrupació coral cardedeuenca, que, enguany, fa 100 anys, i que durant el curs de la cercavila només comptava amb la meitat dels integrants de la coral. Com sempre es necessita gent, tot i que ja som molts, perquè normalment a les corals inclús som menys dels que som nosaltres, però sobretot, bueno, homes en general sempre falta, sempre va bé que vingui. Qui vulgui està convidat, això segur. Alhora, el nono dinamitzava la cercavila i anava repartint bon rotllo. Alguns dels participants d'aquesta cercavila ens van explicar l'equipatge que portaven, un trabuc provinent del País Basc, concretament de l'armeria Gil. En van comprar tot un lot de 8 unitats de segona mà. D'altra banda, també ens van explicar quins canvis havien patit des que s'han consolidat com a colla i què esperaven d'aquesta Festa Major. Cada cop som més, cada cop fem més soroll i cada cop suposo que més gent doncs, espera les nostres salves de goig per, en aquest cas, el dia d'avui, anunciar que comença la Festa Major i que lluem a la Verge Maria perquè sigui festa cada dia. Aquesta va ser una cercavila que, finalment, va acabar amb els dispars dels mateixos trabucaires a la plaça de l'Església, just abans que comencés el pregó. A Cardedeu som gent de festa, o això és el que ha cantat la coral durant el pregó de Festa Major. La coral centenària, a partir dels versos cantats, ha fet esment als diferents trets distintius d'aquesta festa. A les 9 del vespre, Calamant de Vila iniciava a la plaça de l'Església el pregó de la Festa Major, un pregó que va anar a càrrec de la coral cardedeuenca, que enguany ha celebrat els 100 anys. Després de les paraules de l'alcaldessa, Jaume Sala, president de la coral, va proseguir amb un discurs carregat de missatge. Un missatge adreçat a tots els vilatans, fent al·lusió al cas dels encausats pel mural de l'entrada del poble i donant importància a l'esforç de tots aquells que han col·laborat en la recaptació dels diners per pagar la multa establerta. L'acte va finalitzar amb els cants dels membres de la coral, que van recitar una cançó amb una temàtica relacionada amb la Festa Major. Amb una melodia fàcil de cantar i una tornada senzilla que es repetia amb freqüència, ben aviat s'hi van afegir les veus dels vilatans. L'última vegada que es va ballar el Ball de l'Expulsada a Cardedeu va ser el 1902, fins a aquesta Festa Major en què un grup de cardedeuencs apassionats per la dansa han decidit recuperar aquest ball tradicional del Vallès. Ens acompanyen, per exemple, l'Albert Mañosa i l'Alessio Guillamont. Com heu aconseguit fer aquesta reproducció d'aquest ball? Bé, la veritat és que no hi ha manera de saber com es va ballar per última vegada el 1902, perquè malgrat que hi ha un tros de pel·lícula, el que és la coreografia del ball no està a cap lloc explicada. Llavors el que hem procurat és buscar unes figures, unes parts de ball que s'adiguessin amb els balls de plaça més antics. I d'alguna forma també
buscant una certa similitud amb les expulsades del voltant, que segur que d'alguna manera segur que a l'època s'assemblaven una mica totes. De fet, els cardedeuencs no en tenen cap record, això fa més de 100 anys que es ballava, i el que sí que es conserva és una pel·lícula a la Filmoteca de Catalunya, que de fet és un dels documents gràfics més antics d'aquí a Catalunya, amb un minut d'aquest inici d'aquest ball de l'expulsada. La veritat és que per fer aquesta presentació vam mirar d'aviam si podíem trobar un vestuari que s'assemblés al màxim al que van fer servir el 1902, que de fet per ells ja va ser diguéssim, no anaven del moment, sinó que ja va ser vestir-se d'època, no? Almenys uns 100 anys abans de finals del 18, una cosa així. Eliseu, per exemple, explica'ns, ara voleu que aquest ball sigui una mica més participatiu i que cada festa major es pugui aconseguir ballar, no? Sí, volem que el projecte que estem tirant endavant és per recuperar aquest ball a plaça, o per reinventar aquest ball a plaça, perquè no l'hem de fet recuperat, sinó que ens l'hem reinventat, però el busquem un moment a la festa major, al migdia del diumenge, perquè la gent que vulgui ballar-lo el pugui ballar, no així ataviats com si fóssim de fa 150 anys, sinó vestits de carrer, a plaça, amb la seva parella, i fer les mateixes figures que hem fet ara, però vestits de carrer, i que això, bueno, mirarem que quedi any per any com un acte més de festa major. Què fa la figura del batlle? La figura del batlle, suposem que en aquests balls d'aquella època representava l'autoritat del poble, seria una mica la figura dels administradors de les festes, com també hi ha a Mareta o a Corró, i amb altres balls també populars, i venia a representar l'autoritat, cobria plaça, cobria ball, a les gitanes del capità de cavall, per exemple, etc. És aquesta figura d'autoritat que obre lloc per ballar. I l'hem recuperat també d'aquesta manera. Llavors va ser el Tomàs Balvei, i ara doncs, també l'hem recuperat d'aquesta manera. Avui Cardedeu, per tant, ha recuperat un fragment de la seva història, aquest ball que no s'havia ballat des de feia més de 112 anys. Quin futur li augureu? Bueno, nosaltres el que ens agradaria és que es ballés cada any. La nostra idea primordial, més enllà d'aquesta presentació que acabem de fer, és que quedi, que acabi sent una tradició i que cada any es balli per la festa major un dia al migdia. Ens trobem a la plaça de l'Església, on d'aquí uns minutets començarà el Ball del Berro, Ball de Figures i la Carretillada. Ara toca buscar un bon lloc, protegir-se una miqueta i gaudir d'aquest espectacle. Els Diables de Cardedeu no s'han volgut perdre la primera nit d'aquesta festa major. Seguint el ritme dels tabalers, feia la seva entrada a la plaça de l'Església al Berro, la bèstia de foc que espanta i atrau en la mateixa mesura a petits i grans. Després del Ball del Berro, era el torn d'en Llucifer i la Diablesa, que sense perdre el ritme ens mostraven una dansa del més endemoniada i seductora. Seguint la tradició, la Diablesa ha de ser representada per un home quan més pelut millor, i en Llucifer per una dona. La traca final la donaven tota la colla de diables amb la gran carretillada, fent ballar a tothom sota el ritme dels tabals en aquesta festa de música, dansa i foc. Des de Canovelles. Tot seguit, a la plaça del Garito, la companyia Cascai Teatre ens presentava el seu espectacle Otot. De la mà de Marcel Tomàs, un virtuós del gest còmic, la companyia presenta un espectacle imprevisible i sorprenent, un cabaret modern ple d'humor tendre i desvergonyit. Amb aquest posat de showman, Tomàs connectava amb el públic i arrencava les primeres rialles de la nit. Mira, veus? Un esdeveniment a Cardedeu i això va acabar als tribunals. Sí, ho heu sentit bé, recordem-ho.
Passada la mitjanit, els nois i noies del Garito ens portaven el primer apunt d'aquesta festa major. Aquesta vegada, amb la participació d'alguns col·laboradors de Telecardedeu, l'apunt ha representat un possible programa del Batalletes, fent un repàs a la història del mural independentista de Cardedeu i el moviment Jo també hi era. Que és un gest molt covard i hipòcrita per part de l'Ajuntament. Visca la Terra Lliure! Després de l'actuació diabòlica, el Polvorí ha inaugurat el seu espai. Un espai on ja es pot entreveure el símbol que han agafat per donar cohesió a totes les propostes que tenen preparades per la Festa Major. Si mirem al cel, veurem el sac de patates. La patata ha estat l'eix central a través del qual el Polvorí ha articulat el seu discurs de Festa Major. La patata com a símbol feminista o també com a element ecologista. La intenció reivindicativa, especialment centrada en l'antifeixisme, ha estat com sempre la raó de ser del pregó de l'espai autogestionat, malgrat el format no fos el que ells esperaven. Teníem claríssim com havia de ser. Superalternatiu, superreivindicatiu, superoriginal, però sobretot, no podia consistir en algú que pugés a l'escenari a llegir alguna cosa, que és exactament això que estem fent ara. Aquestes van ser algunes de les paraules que donen sentit a un espai representat per un mocador vermell. I ja arriba la nit del Garito, el primer dia de Festa Major, com sempre, els dinosaures del rock. I just després ens tornen a visitar Every Night. Un grup de joves de Cardedeu protagonitzaven el vídeo d'introducció a la sessió dels dinosaures. Prenent com a referència els coneguts anuncis de cervesa durant la temporada d'estiu, els nois mostren un estil de vida propi de la vila, o com en diuen ells, cardedeuencament. Un cop vist el vídeo ens esperava una actuació dels dinosaures del rock plena de sorpreses, ja que aquest any ha estat l'última actuació. Després d'estar 8 anys seguits triomfant i repartint bones vibracions per l'escenari del Garito, noten que seria necessari un relleu generacional que faci ballar els que ara estan entrant a l'època dinosaure. Èxits de Katrina and the Wave i de Village People obrien la primera nit de Festa Major, juntament amb les Cookies Dinosaures, quatre noies que des de l'escenari van fer ballar a tota la plaça. Hores després marxaven els dinosaures i els que ocupaven l'escenari eren els Every Night, que després d'haver passat per l'escenari del Polvorí fa 2 anys, tornen a Cardedeu amb un premi enderroc al millor disc de folk de 2013. El grup format Argentona porta un so folk rock hooligan amb influències de The Pogues o Dropkick Murphys i a dia d'avui té 2 discos, Tonades de fa temps de l'any 2012 i La palla va cara, presentat l'any passat. La primera nit al Polvorí porta el nom de Grans Empús, Bad Sound System i Taka Band. I els vull preguntar a ells per què creuen que han estat ells els seleccionats per obrir la nit aquí al Polvorí. Grans Empús, per què us han triat a vosaltres? Perquè és molt senzill, perquè la traducció de Grans Empús en llatí vol dir Cardedeu. Sou molt nostrats. Som molt de Cardedeu. ¿Por qué se han elegido a vosotros? Bueno, nosotros no sé por qué nos han elegido, pero nosotros hemos elegido venir al Polvorí porque nos parecía una propuesta muy digna, una fiesta autogestionada y que pega mucho con el espíritu de Bad Sound System y era una buena forma de venir a visitar Cataluña. Perfecte. I jo suposo que perquè portem molt temps fent festes alternatives i ajudant a l'autogestió també i a fer una mica lluita amb la música, crec que hi ha la fira que sabem fer, tocar una mica per fer soroll. Molt bé, doncs música i també filosofia, diguéssim, d'aquest espai en coherència, i així que només ens falta gaudir de la música. Sí! Els membres del primer grup diuen ser uns grans empús per l'Estat i la societat. Per això aquest nom que molts cardedeuencs recorden, però que els veïns de la vila llegien a la programació amb cert escepticisme. A l'escenari i també a la taula de so, tot de cares molt familiars per la gent del poble. I a peu de plaça, espectadors que cantaven les cançons, igual que les van cridar molts anys enrere. El concert de Grans Empús va ser tot un remember de les seves cançons, però també d'un moment històric per la vila. Hem volgut començar amb aquest tema per recordar una miqueta el que va passar només fa 20 anys en aquesta mateixa plaça, que ara hi ha molta gent, però hi havia molta gent de color verd en aquell dia de fa 20 anys. És perquè no oblidem aquestes cosetes que van passant. És justament l'estret lligam del grup amb Cardedeu el que va fer omplir el Polvorí de gent que cridava amb orgull ser un borrego.
I més enllà de les fronteres de Cardedeu, concretament a Montcada i Reixac, han nascut les cançons d'Itacabant, unes cançons que ja no només sonen a Barcelona, sinó que recorren moltes festes majors de Catalunya. Rema és el nom del seu darrer treball amb sonoritats de reggae, ska o punk. La gira d'aquest disc va començar a la capital, a la Sala Apolo, i ara són les places les que s'omplen dels seus seguidors amb ganes de ballar i cridar les lletres, cantades tant en català com en castellà. I vinguts d'encara més lluny, la nit va continuar amb Bad Sound System, un grup del País Basc que ha absorbit la cultura jamaicana com a referent per crear la seva música.